mira, mira cómo salió antes. Mira, mira. Mira, mira cómo salió antes. Mira, mira. La tinc, eh? Ja ho he vist, que tu ja has agafat el tonxurro de la porra. Mira, mira. Tornarà a ser viva i plena
Anem baixant, sisplau. Vam venir per atràs, si vols parar. Los cabells, chicos, cuidado. Mirem un mes més. Ja, aquí també. Mare, ja, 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 ja
Mario, tio. Mira que fa curiositat, també. Molt bé, molt bé, molt bé. Però si m'acabes de dir pare un llunat. Aquí os tenéis que echar a un lado, por favor, a un lado, a un lado. Ahora puedo, por aquí no puedo. A un lado, por favor. Venga, a la derecha, a la derecha. Vamos, a la banda, por favor, a la banda. Vamos. Tarragona, el que tienes detrás, eh? Hi ha la dona al davant. Democràcia! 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 Democràcia!
Pues se degradará. Yo ayer decía que las grietas de la democracia española, incluso el MoH en la democracia española, son muy evidentes en este momento, ¿no? Se hacen operaciones Cataluña para perseguir a gente por sus ideas, se hacen por métodos ilegales, se promueven juicios simplemente por poner las urnas, se influye descaradamente sobre la fiscalía, poniendo a aquellos que no van a crear problemas en determinados sitios. Eso no es una calidad, no es calidad democrática. Eso son grietas en la democracia. Y estamos defendiendo precisamente eso. Curiosamente les diré una cosa, el soberanismo catalán en este momento está poniendo a prueba la democracia española. Y es una democracia que desgraciadamente tiene grietas por todas partes. Parlaria de la judicialització i de la persecució de persones, d'ideologies, en definitiva d'actituds que només pretenen enfortir la democràcia o donar compliment a allò que ha decidit una majoria, sigui social o sigui parlamentària. Insòlit, d'un portaveu d'un grup al Congrés dels Diputats, en aquest cas del PDeCAT, què suposa per Esquerra aquest? Això suposa que som ja instal·lats en l'escenari de la repressió judicial. L'estat espanyol és incapaç d'entendre que hi ha una voluntat majoritària, pacífica, cívica i democràtica del poble de Catalunya decidir el seu futur. No ho entenen i en lloc d'optar per la via del diàleg han optat per la via de la repressió judicial. I avui una de les víctimes serà el company Homs. Però en tot cas, tot el patiment del company Homs, del diputat Homs, no quedarà pas estèril ni el llançarem per la claveguera, al revés. El que demostra és que no ens atemoriran, no perdrem el seny i ho farem. De manera que és una voluntat clara, rotunda, categòrica de decidir el nostre futur i ho farem. I sembla mentida que siguin tan estúpids de no entendre que la democràcia és imbatible. Parlava vostè fa uns dies de l'operació Pastanaga, que seria la part del pal, no? Sí, l'operació Pastanaga, de fet, cas que existís, que no existeix, seria complir tots els incompliments que no han fet. Però nosaltres ja no ens conformem amb les molles. Les noves generacions catalanes el que volem és decidir el nostre futur i ho decidirem. Efectivament, mai ens hagués hagut agradat haver de venir aquí, però ja que es jutja en Francesc Homs, crec que la companyia de la gent que ha vingut de Catalunya aquest vespre amb autocars sempre és agrair, no? I crec que demostrem amb un missatge molt simple que volem votar, que volem tenir dret a exercir el vot per resoldre aquest conflicte que hi ha entre l'Estat i Catalunya i que estem convençuts que finalment acabarem votant i que guanyarem. Avui crec que en Francesc Homs se sent acompanyat. Com hem dit tantes vegades, la judicialització no és la solució al conflicte que hi ha entre l'Estat espanyol i Catalunya i estem convençuts que avui en Francesc Homs, com fa unes setmanes el president Mas i la vicepresidenta i la consellera, se sabien acompanyats amb centenars de milers de persones que, tot i que físicament no estan aquí, anímicament estan amb les persones que avui seuran davant del tribunal. Ara parlem també amb els altres organitzadors. De quantes persones estarem més o menys? S'ha mobilitzat? Bé, hem estat parlant de 5 autocars, per tant podem fer els números al voltant d'això, uns 5 autocars, que l'important, repeteixo, no és la xifra, sinó el valor simbòlic d'aquests pocs centenars de persones que han vingut de Catalunya tota la nit i sobretot del suport d'un espectre polític molt plural, molt ampli, que avui ha volgut estar aquí per denunciar precisament aquesta judicialització. També el president de l'Òmnium, un moment delicat en aquests moments, un judici del Tribunal Suprem a un diputat català en aquests moments al Congrés, exconseller de la Generalitat. Sí, és un dia trist, és un dia trist i malauradament avui a la democràcia una vegada més veiem com està greument qüestionada. Avui es jutja a 2.300.000 catalans i catalanes que van sortir a participar de la consulta del 9N i per tant ha de tenir molt clar l'Estat espanyol que aquesta mancança de qualitat democràtica també afecta a tota la societat espanyola i per tant és a tota la societat espanyola que també s'han de sentir agredits. Ens trobem davant d'una situació que als ulls d'Europa, i és on demanem que reaccioni també Europa, ha de ser vista amb una alta gravetat. No es pot jutjar les persones per preguntar quina és la voluntat del poble i, per tant, una vegada més, fer una crida a la serenor, a l'esperança, aquest país de lluites compartides. Sabem que ens en sortirem si ho fem tots junts, per tant, una vegada més, insistir en que el poble de Catalunya vol votar i votarem. A la presidenta de la associació
Associació de Municipis per la Independència, també una valoració de la presència també de destacats membres del món del municipalisme. Correcte. En aquesta fent costat a un diputat, en aquest cas al Congrés dels Diputats, davant un judici al Suprem. Sí, jo crec que avui es torna a demostrar que el que està passant a Catalunya no és cosa de quatre, no és cosa dels nostres càrrecs electes, sinó que hi ha tota la ciutadania al darrere i, evidentment, també tot el món municipalista. Sabeu que 800 de 940 ajuntaments estan a l'AMI, per tant, una força municipalista molt forta. També tenim aquí el representant de l'Associació Catalana de Municipis, per tant, el món municipal està al costat dels nostres càrrecs electes en aquests moments tristos. Home, avui podem veure aquesta segona part d'aquest judici polític i on estem veient que els criteris, segons si ets independentista o no, són diferents davant dels jutges. Per tant, preocupats per com això avança, però esperançats perquè hi ha tot un poble darrere, molta i molta gent, i per tant un procés que surt de la gent i, de més, que està basat en el diàleg, és un procés que ha d'acabar bé forçosament i acabarà bé amb el referèndum que d'aquí pocs mesos es celebrarà. Una imatge al Tribunal Suprem Espanyol del conseller de Relacions Exteriors del govern català, Raül Romeva, que seguim també en directe. A Europa es pot entendre o com es pot arribar a aquesta imatge jutjant un parlamentari en un tribunal màxim, un parlamentari? Bé, això és evident que és un judici polític, no té res a veure amb qüestions de caràcter legal, això té a veure amb l'obsessió d'un estat d'impedir una revolta democràtica en el sentit més estricte del terme, i el que es posa en manifest és que aquí no hi ha un problema amb Catalunya ni dels catalans i catalanes, el que hi ha és un problema de l'estat de dret. Hi ha uns dèficits profunds i estructurals de l'estat de dret per part de l'estat espanyol. Aquest és el missatge que nosaltres constantment estem explicant fora, i aquest és el missatge que amb fets com els d'avui és fàcil de constatar. No estem, repeteixo, davant d'una qüestió de caràcter jurídic o legal, estem davant d'una qüestió de caràcter polític, i els problemes polítics s'han de resoldre fent política. És el que nosaltres demanem, i no hi ha millor manera de fer política que a través de la democràcia. Per tant, la demanda, per molts intents de judicialitzar el que en aquests moments és un moviment pacífic i legítim, no s'aturarà. Això cada vegada està més clar, i per tant la determinació no només d'un govern o d'unes entitats, sinó d'un poble cada vegada més convençut, és determinant. Catalans de totes les colors polítics en aquest Tribunal Suprem, què vol dir aquesta? Què significa aquesta resposta? Bé, doncs que venim a defensar les urnes, no? I que ho farem allà on sigui tantes vegades com calgui, perquè ho canten, no? Amb càntics, votarem, i això és el que farem, i les urnes no es poden jutjar. I hem d'entendre tots aquests expedients judicials, no?, que van apareixent. Recordem-ho, la xifra és al voltant d'uns 400 expedients judicials d'alcaldes, regidors, regidores, alcaldesses, consellers, conselleres, presidents, diputats, diputades, la presidenta del Parlament, només per defensar la democràcia, l'exercici dels drets democràtics, que els ciutadans de Catalunya puguin votar per decidir. I com que tot això ho fan per impedir que votem i decidim, nosaltres cada vegada que ells converteixin aquesta causa en un judici, la tornarem a convertir en política, la tornarem a convertir en sobirania, la tornarem a convertir en el dret dels ciutadans de Catalunya a votar i decidir. Per tant, per això som avui aquí, no? El seu company d'escó, què vol dir? Un company d'escó al Congrés? Escons diferents, però d'escons a la cambra, a la carrera de Sant Jerónimo, d'hemicicle. Vostè ho entén, que se'l jutgi un diputat per posar urnes? No, quin és el seu... No, però estem acostumats a tenir davant un estat que persegueix tuiteires, raperos, independentistes, i que en canvi doncs, protegeix i col·loca a presumptes corruptes. Estem molt acostumats a tenir en definitiva un estat en contra. Un estat que fa el que fa, un PP que fa el que fa, un govern que fa el que fa, perquè així guanya eleccions pel seu país. Nosaltres el que volem és decidir el futur del nostre a les urnes, i la democràcia, com bé diu el gran Joan Tardà, és imparable. O sigui que nos vemos en las urnes. Moltes gràcies. Molt bé. Esquerra, moltes gràcies. Soc de l'ANES de Terrassa, una urna, la premsa de Calafell. Una milladeta, voluntari, i torné a ser pel referèndum. Raül, una milladeta. Moltes gràcies. Vinga, no te'n vagis. Gràcies per ser-hi. I tant. Estem per davant, a l'entrada. No, aquí a les baranes. Neus, que pots signar l'urna, que ets signat tot l'urna. És autèntic el moment, eh? Aquí hi ha el Tardà, el Descans, el Tomàs, el Tomàs, el Tomàs. Ah, pel·li, eh? Sí, noi. Això, el Museu d'Història. Sí, sí, això va de cop directe allà. Sí, sí, sí.
Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Bueno, hemos venido un poco también. Nos han pasado. Igual que todos ustedes, si usted no lo recuerda, pues no lo recuerda, pero yo, vamos, creo que toda persona bien informada en España tuvo conocimiento el mismo día 4 de que el Tribunal Constitucional había admitido a trámite el recurso que había interpuesto el gobierno de España el día, si no me falla la memoria, 31. De la pieza de instrucción, si quiere que se le exhiba o no lo entiende necesario, como... No, no lo entiendo necesario porque lo he visto en la causa. No, es que tiene que ser una que existe, o sea, cuál es el presidente de comunicación, cómo se comunica el titular, va a decidir cuál es el titular, que no es que ahora no entiendo si no se comunica de forma personalizada, es cierto, no sé cuál es. De hecho, en aquel momento, si usted me permite, el interrogante que había en el ambiente, en la especulación periodística inclusive, era si el Tribunal Constitucional incorporaría en su providencia un petitum muy excepcional. Aquel mismo día, 4 de noviembre, también tomamos otra decisión, que fue como consecuencia de una providencia del Tribunal Constitucional que suspendía el decreto de lucha contra la pobreza energética. Anunciamos, tomamos y anunciamos un conjunto de decisiones que nos permitieron continuar haciendo políticas en materia de lucha contra la pobreza energética. Casualmente fue el mismo día 4 de noviembre. A mí me parece razonable todo, menos el decir que esto no vale para el caso del 9 de noviembre, ¿no? Porque, claro, yo veo como de forma reiterada y persistente el gobierno de España incumple sentencias del Tribunal Constitucional, y ustedes en su escrito de contestación a la denuncia que les presenté lo admiten, porque es que es una pura evidencia, ¿no? Lo que sorprende es que de un caso se pueda llegar a la conclusión de que se ha cometido un delito, es decir, que vamos de un conflicto de competencias a un conflicto penal, que yo había pensado siempre que era última ratio, ni tan siquiera una cuestión, digamos, de contencioso administrativo, ni tan siquiera esto, y que esto pase para unos casos y no pase para los demás. Entonces aquí, claro, cuando un gobierno como el nuestro está sometido a las leyes con voluntad de cumplirlas y tiene ante él obligaciones tan sagradas, al menos para nosotros, como dar voz a la gente, que es un derecho fundamental, y al lado de esto tiene una providencia en un contexto y en aquellas características, oiga, yo creo que la obligación de un gobernante es actuar como actuamos. No es lo que era, porque eso, dice usted, ya quedó claro con la sentencia del 2015. Pero es que en aquel momento esta sentencia no existía. Mando una carta, que sabe usted que esto no es una resolución administrativa, pero en cualquier caso es una carta que convence a la compañía para poder seguir operando. Esto, yo creo, insisto, describe también, ilustra hasta qué punto la providencia en concreto. Esto también, ¿no? Me imagino que el inicio del interrogatorio empieza de una manera, luego ya nos vamos conociendo un poco más. Me sorprende la pregunta. Yo, vamos, aún menos me pensaba que una resolución del Constitucional pudiera tener efectos retroactivos. Yo me fijo en ese caso concreto, porque vamos, no le veo discusión posible alguna en términos políticos.